El dissabte 5 de novembre, a les 5 de la vesprada, l'agrupació d'AMPES dels centres educatius del Xinet van celebrar la marxa solidària contra la leucèmia infantil, una iniciativa de la Fundació 1-100.000 que té com a objectiu recaptar diners per a la investigació contra la leucèmia infantil. La primera vegada en 2019 que ja farem la vuelta al cole de la Fundació 1-100.000 i ens va parar la pandèmia, vam estar 2 anys que no la vam poder realitzar. Aquest any algunes mares de diversos col·les ens animaren a que ho tornarem a fer perquè va estar un èxit i a la vista està que aquest any és un altre èxit encara més gran. És una jornada on les famílies podem gaudir tots junts i demostrar la solidaritat que té la comunitat educativa del Xinet, que la veritat que és molt gran. La participació ha sigut molt més gran que l'altra vegada i la festa que tenim així muntada vosaltres mateixos la podeu veure. Totes les centres del poble, els 3 centres públics, el centre concertat, l'IES i les escoletes, ens hem juntat amb l'agrupació de les AMPES i hem fet reunions per a poder-ho coordinar. Tots els membres, cadascú ha parlat en una empresa que coneguem, que sabem que és del poble, per a poder traure col·laboració per a la bolseta per als xiquets i com el 2019 la bolseta del corredor és per als xiquets que s'inscriuen i acudixen a la plaça per a poder fer la carrera. No podem donar a tots els xiquets del poble perquè seria inviable, ja que no disposem de tant de producte, per tant hem d'acotar-ho a aquells que puguin acudir a la plaça. La resta ha col·laborat en fila zero i he de dir que la col·laboració de fila zero ha sigut igual de participativa i gran que la col·laboració de vindre a la carrera. Agrair a tots els col·laboradors que han fet possible que això ho puguem realitzar i sobretot a tota la gent que acudís a la cursa i que col·labora en fila zero. Abans de començar, els menuts van poder gaudir d'inflables de factoria d'idees i creacions. No és la primera volta que he participat. I participe per diversió, per col·laborar en els demés i per ajudar. Per col·laborar en els xiquets que tenen leucèmia. Acompanyats per Protecció Civil i Policia Local, començava la marxa que va estar amenitzada pel quadre de Baix Populars. Pensem que és una bona causa, és un ambient molt bonic i estem encantades d'estar així. En aplegar de nou a la plaça, la muixaranga del Xinet va agafar el relleu mostrant les seues figures i animant a participar a tots i totes. Com no ha d'estar present la muixaranga en un acte com aquest? No res, des de l'agrupació de les AMPES, dels col·legis, es van convidar a participar en aquest acte solidari, en aquesta marxa, i nosaltres, tot i que som una entitat cultural, també som solidaris. També col·laborem en la lluita contra el càncer i, com no, en la lluita contra la leucèmia infantil, un tema tan dolent i tan d'actualitat. El Muixaranga a l'Escola és un projecte que està en aquests centres educatius, en el Blasco Ibáñez, en l'Emil Lluna i en el Pepita Greus. I clar, nosaltres, tota la xicalla de Muixaranga al Xinet, ve del projecte Muixaranga a l'Escola, projecte educatiu, i com no estar així en tots els xiquets i xiquetes, donant-los suport, ànim i sobretot molta estima. Amb la música d'Escàndalo, la vesprada solidària finalitza amb una classe de cubà a càrrec de Jesús Benavent. Els participants pogueren mostrar la seva solidaritat contra la leucèmia, gaudir d'una vesprada d'animacions i regals.